Bon dia. A mesura que estem consultant la documentació de tot el tema de la consulta que l'alcalde de la Vall, Òscar Clavell, va fer en octubre de l'any passat al Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, sobretot els embolics que té l'equip de govern municipal del Partit Popular en el tema del servei de neteja i recollida de fem que fa l'empresa Secopsa al poble de la Vall, cada vegada que mirem més documentació està més clar que l'alcalde Òscar Clavell actua en aquest tema mentint i en molt poqueta claretat. L'alcalde té moltes explicacions que donar sobre tot aquest tema de com se planteja la manera en què fa l'empresa Secopsa el servei de neteja i recollida de fem. Per una part, com ja vam dir fa uns dies, l'alcalde ha mentit quan li ha dit al Consell Jurídic Consultiu que no n'hi ha ningú informe de tècnics municipals que plantege que l'empresa no està fent el servei en les condicions mínimes de qualitat que exigeix el contracte. Això és mentira. N'hi ha informes de tècnics municipals que diuen que l'empresa reiteradament incompleix les seves obligacions i no fa el servei en les condicions que exigeix el contracte. L'alcalde té que explicar per què mentix en aquest tema. Per un altre costat, està cada vegada més clar que l'alcalde no ha enviat al Consell Jurídic Consultiu tota la documentació necessària per a que el Consell tinguera un coneixement concret de què està passant en el servei de neteja i recollida de fem en el poble de la Vall. L'alcalde té que explicar per què actua així, per què no ha enviat la documentació que feia falta per a poder tindre aquesta opinió ben formada. I en tercer lloc, el que ens pareix més greu de tot, l'alcalde ha fet aquesta consulta al Consell Jurídic Consultiu sense comptar per a res en els tècnics municipals que són responsables tècnics d'aquest servei. No ha comptat per a res en els tècnics municipals de medi ambient i d'urbanisme que, com dic, són responsables del servei. Però és més, els tècnics no sabien res de la consulta, però l'empresa sí que se va enterar immediatament de la consulta que per part de l'alcalde se va fer al Consell Jurídic. Això ens pareix extremadament greu i l'alcalde té que explicar com és possible que els tècnics no sàpien res de la consulta i en canvi l'empresa sí, perquè ens pareix que això és, com dic, especialment greu, que s'entere primer l'empresa que no és tècnics de l'Ajuntament. Per una altra part, una vegada s'ha rebut la resposta per part del Consell Jurídic Consultiu, que com ja vam dir va ser el passat mes de gener, els tècnics municipals tornen a insistir en que el servei de neteja i recollida de fem s'està fent per part de l'empresa Secopsa reiteradament incomplint les seves obligacions i no fent el servei tal com diu el plec de condicions. I li demanen a l'equip de govern que actue davant d'aquesta realitat, però l'alcalde no es fa cas als tècnics municipals. Per una altra part, el secretari també ha fet un nou informe en el que se ratifica en la seva proposta de que s'ha obligat un expedient per a posar fi al contracte perquè l'empresa Secopsa està incomplint aspectes substancials de les seves obligacions i no està fent el servei en les condicions que marca el contracte que té signat en l'Ajuntament de la Vall. Però l'alcalde tampoc fa cas del secretari. L'alcalde ens hauria que explicar per què no fa cas dels tècnics municipals, per què no fa cas a la Secretaria General de l'Ajuntament de la Vall. En definitiva, l'alcalde té moltíssimes coses que explicar, però no explica res. Esquerra Unida li exigim una vegada més que doni explicacions clares i concretes sobre la seva actuació en el tema de l'empresa Secopsa, perquè és una actuació no gens clara, i li demanem sobretot que d'una vegada per totes posi ja fi a tots els problemes que ha provocat el Partit Popular en la privatització del servei de neteja i recollida de fem.